Com puc fer classes més inclusives? La Susana és una estudiant de l'UPC amb discapacitat auditiva. Avui, la seva professora ha organitzat una sessió de debats en grups a classe. La Susana no pot participar com li agradaria perquè no distingeix els sons enmig del caos auditiu. A classe també hi ha el Pep, un estudiant amb TDAH. Li costa concentrar-se i seguir els debats. En sortir, l'Anna, la professora, es troba un company del departament que li pregunta com han anat els debats. Ella li diu que no està gaire contenta perquè no ha aconseguit que tots els estudiants participessin per igual. Li ha estat impossible assegurar el bon desenvolupament del debat i ajustar-se, al mateix temps, a les peculiaritats de la Susana i el Pep. Com ho fem perquè participin? Podria suggerir les preguntes per a la reflexió amb anterioritat a la classe. Podria proporcionar un xat virtual per a les contribucions de l'estudiantat. O també podria dedicar temps a classe per a l'anàlisi i al cap d'uns dies demanar-los un document de reflexió. Totes aquestes idees s'emmarquen en els 7 principis del disseny universal per a la instrucció, el DUI. Les activitats i els materials docents han de ser accessibles i equitatius, ser flexibles quant a l'ús, la participació i la presentació, ser senzills i coherents, presentar-se clarament i percebre's fàcilment, crear un entorn afavoridor de l'aprenentatge, minimitzar qualsevol esforç físic o requisits innecessaris, garantir espais d'aprenentatge que s'adaptin tant a l'estudiantat com a les metodologies d'ensenyament. D'aquesta manera, aplicant els principis del DUI, l'Anna té en compte les necessitats de tot el seu estudiantat, elimina barreres i no ha de fer adaptacions específiques.